idea. El calfat de l'àudia carabí. Y esto digo así. Carlos, quita, que quiero grabar. Sant Antoni de Gavarda Quita, Carlos. va fer un milagre en Antella. Sense sal, arròs i oli, el tio Collos mos va fer una paella. Això és el rap de la paella. I faig portarem oli, garrofó, pebre roig, ferradura i clavella, sal, safrà, uns anys esperats, colorant i tomata ratllat, 1 quilo d'arròs, un pollastre i mig conill, 12 caragols i el barral ben ple de vi. Busca un bon racó que no fa saber i amontonarem vinya. La botarem foc, la nivellarem i en 2 hores la paella. Cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca els sucarrats, xucla els caragols, recollons quina paella. Això és el roc de la paella. I tot l'homo mengem paella. I bé per a dinar o bé per a sopar, sempre és bona la paella. Buenísimo, buenísimo. Ha molado, ha molado. Ay, ay, ay.